I canvis importants al plenari de l'Ajuntament de Tarragona. Els regidors de Vox, Francisco Javier Gómez i Jaime Duque, han anunciat avui mitjançant un comunicat que abandonen el partit i passen a ser regidors no adscrits. Una decisió que diuen han pres per la deriva del partit pel que fa al reconeixement dels drets i llibertats dels càrrecs electes. Tot i la baixa del partit, els dos conservaran la seva acta de regidor, argumentant que volen continuar vetllant pels interessos de Tarragona i dels seus ciutadans. Ara el grup municipal de Vox passarà, doncs, a tenir només una representant, la regidora de la formació, Judit Gómez.